Hola! Avui vull parlar del que passa abans de fotografiar. M'agradaria compartir amb vosaltres una reflexió sobre l'ètica de la fotografia, ja que a mesura que han anat passant els anys, ha anat definint completament la meva manera d'entendre aquest art. Vaig començar a documentar fauna de manera més seriosa ara fa uns 4 anys. En aquell moment sabia molt poc, tant d'animals com de fotografia. Amb el temps, però, vaig començar a entrenar la mirada. Ja no només em fixava en que l'animal quedés perfectament dins el que jo veia a la càmera, perquè amb aquella informació en tenia suficient, sinó que començava a entendre la fotografia com una manera de transmetre emocions. I va ser precisament aquest canvi el que em va portar a fer-me una pregunta que ja m'havia interessat durant el grau de periodisme. Fins on és lícit arribar per aconseguir una bona fotografia? Durant el grau vaig estar llegint diversos autors que parlaven sobre l'ètica de la fotografia aplicada a les persones, però en aquell moment no era conscient que aquells mateixos principis podien aplicar-se també en fauna salvatge. Va ser documentant cabirols que vaig començar a prendre consciència. I allà està la cavi, que es diu cavi de cabirol, justament per fer honor a aquell moment. Recordo que quan el vent canviava de direcció o ja no estava prou ben amagada, els cabirols detectaven la meva presència i fugien immediatament. Evidentment, em sabia greu perquè perdia l'oportunitat de fotografiar-los, però sobretot perquè aquella escena de tranquil·litat desapareixia de cop. Va ser llavors quan vaig entendre que la meva presència tenia conseqüències. A partir d'aquell moment vaig començar a qüestionar pràctiques que fins aleshores m'havien semblat normals. Vaig descobrir que hi havia fotògrafs que utilitzaven aliment per atreure animals o que reproduïen reclams sonors perquè determinades espècies s'acostessin a la càmera. És cert que aquestes tècniques poden facilitar fotografies espectaculars, però també alteren el comportament natural dels animals. Amb el temps, vaig descobrir pràctiques encara més invasives, especialment en fotografia macro. Alguns fotògrafs capturen artròpodes o altres petits animals, els mantenen temporalment en ambients freds per reduir-ne l'activitat i després els col·loquen exactament allà on volen, sobre una determinada flor, amb el fons perfecte i la llum ideal. Aquesta manipulació també és relativament freqüent amb alguns rèptils i sobretot amb els amfibis. Precisament els amfibis són el grup d'animals que darrerament observo més sovint i per això m'agradaria aturar-m'hi un moment. La majoria d'espècies d'amfibis tenen hàbits nocturns. Això significa que si els volem fotografiar, és gairebé imprescindible utilitzar algun tipus d'il·luminació artificial. Per tant, el dilema aquí és com la fem servir. En el meu cas, intento que la llum sigui sempre la mínima imprescindible i només il·lumino l'animal durant el temps necessari per enfocar i realitzar 1 o 2 vídeos. No intento repetir la mateixa escena desenes de vegades ni busco diferents enquadraments del mateix individu. D'altra banda, la distància també és una forma de respecte. Cada espècie té un nivell diferent de tolerància davant la presència humana. Si un animal deixa d'alimentar-se, modifica la seva conducta o abandona la zona, probablement ja ens hem apropat massa. En el cas dels animals més tímids, entre cometes, aquesta responsabilitat és encara més gran durant l'època reproductora. Acostar-se als nius o als caus pot provocar que els adults abandonin la descendència, encara que sigui durant uns minuts, i comprometre l'èxit reproductor. Com jo m'he centrat en el vídeo més que en la fotografia, m'agradaria afegir que aquesta reflexió també es pot estendre als grans documentals de natura. Hi ha escenes que es filmen en espais controlats on es recrea l'hàbitat d'algunes espècies perquè tècnicament seria gairebé impossible enregistrar-les al medi natural. Això obre un debat interessant. Per un costat, aquests documentals tenen un enorme valor divulgatiu i permeten que milers de persones descobreixin espècies que, d'una altra manera, mai no veurien. Però, per l'altre costat, també poden transmetre la falsa idea que qualsevol aficionat pot obtenir aquestes mateixes imatges de la natura. El problema apareix quan intentem reproduir aquestes escenes apropant-nos massa als animals, manipulant-los o alterant el seu comportament.
Considero que l'èxit d'una persona que fa fotografia de fauna salvatge no només es basa en com és el seu treball, sinó com ha obtingut les imatges o els vídeos. Si després del nostre pas els animals continuen comportant-se amb normalitat, el seu hàbitat roman intacte i les nostres imatges contribueixen a despertar respecte per la natura, aleshores haurem aconseguit molt més que una bona fotografia. Haurem utilitzat la càmera com una eina per conèixer, estimar i protegir la biodiversitat. I bé, ara sí, amb això acabo. Us he de dir que, per mi, observar fauna salvatge sense ser vista és una de les experiències més boniques de la meva vida. Dit això, gràcies per veure el vídeo i fins aviat!